I aquesta vintena de manifestants s'han concentrat fa uns minuts davant l'Ateneu de Maó, encapçalats per l'empresària Úrsula Mascaró. Han protestat contra la presència de l'expresident de la Generalitat de Catalunya, Artur Mas, que participa en un col·loqui organitzat per l'Associació Menorca Debat. Mas ha afirmat que les Illes Balears han de decidir quin camí polític volen seguir en el futur, en referència al procés independentista que defensa l'executiu català. L'expresident de la Generalitat ha explicat que l'Estat i Catalunya tenen moltes qüestions en les quals poden arribar a acords si s'asseuen a dialogar. Jo li vaig presentejar al president Rajoy en el seu moment 23 punts que no tenien res a veure amb la independència i amb el dret a decidir. El president Puigdemont n'hi va presentar 46, el doble, que tampoc tenien a veure gairebé tots ells amb el tema de la independència i de la consulta del referèndum. Per tant, hi ha molts temes on l'entesa és possible. En el tema de fons, és evident que les posicions estan molt allunyades.